Ah, no es. Ahí está Clau, ahí. I estan dins de les numerades. Quan la reduïc, hi ha molt de pis. Forte Romber, sou lliure. Tot ha estat un malentès. Gràcies a Déu. Veniu, aquí són els 1.000 euros. Què volíeu? Podeu començar ara mateix. I el pagueu per endavant? És el mínim que puc fer. I comenceu, us ho prego. Senyor alcalde, compreu-vos rateres. Quatre rondes, que són 1.000 euros els que volíeu. Què es costa de traure les rates? Home, vinga. Però, Pep, què passes aquí parat? Corre, corre. Ara, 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 corre.